Les obres per a la rehabilitació del canal de la Covatella ja estan al seu tram final. I és que, amb el permís i les ajudes arribades des de la Diputació, les obres que tracten d'aconseguir que aquest patrimoni es convertisca en un punt visitable ja estan molt avançades. L'objectiu és fer d'aquestes runes d'un aqüeducte romà i d'un camí iber un punt d'interès que puga ser visitat per qui vulgui conèixer-lo. Però, sobretot, per a que els xiquets i xiquetes el visiten i coneguen un poc més la nostra història antiga. La gran sorpresa ha sigut que en companyia de lo que és l'aqüeducte de la Covatella hem descobert que tenim un camí iber que estan perfectament les carrilades determinades i que també s'ha netejat i s'ha ficat a la disposició per a que tot el món ho pugui veure. I en paral·lel a lo que és la Covatella en quant a aqueducte tenim un camí iber que pareix ser que és inclús molt més anterior que el que era l'aqüeducte en si mateix. I en principi estem esperant que les obres finalitzen, que el més segur seran dins de un mes i que a partir d'aquest moment intentarem portar així a tots els xiquets i a tota la gent que vulgui vindre a veure-ho i poder disfrutar-ho tots. Les obres han consistit en buidar de terra l'aqüeducte i llevar tota l'herba dels voltants, a més de cercar la superfície del jaciment en una tanca de formigó i instal·lar dues plataformes per facilitar-hi l'accés. Se habilita com una rampa de formigó, una altra en madera, que farà el recorregut perimetral, i la zona que esteu mirant ara és la zona de baix, que és el que va delimitar la jardineria en la zona de l'aqüeducte, i ahir el que se va fer és un xicotet bordillo de formigó. Els operaris de l'Ajuntament ja estan treballant així per a que, en més o menys un mes, tots gaudim d'aquest nou punt d'interès del poble.